T'he de confessar que jo li vaig dir, Marc, tinc una idea. El retrat de Dorian Gray, que a mi sempre m'ha inquietat molt i tal, i de cop li vaig enviar un altre missatge, dic, perdona, Marc, clar, és que s'ha de ser jove per fer el Dorian Gray, no? Diu, no. I aleshores, a partir d'aquí, ja va fluir tot. La història la coneixem i el concepte de l'espectacle és del Marc Rosic. Va néixer primer que volíem que fos un monòleg, era un monòleg parlat, i després ha anat prenent altres formes. El Marc és una persona amb la que s'hi pot parlar molt bé i aleshores li dius coses que has imaginat, diu no, això no, però de cop és que deu... Mira, saps allò que et vaig dir que no, però se m'ha quedat aquí, sempre parlem de l'hipotàlem, i això m'ha produït, i la seva imaginació, aleshores, pum, li dones una mica així i es dispara. El que m'atrau de l'obra és fer Oscar Wilde. No és això que hem dit tantes vegades, que fa tots els personatges. Sí, faig uns quants personatges, perquè sobretot el que faig és d'Oscar Wilde explicant la història. Quan expliques una història, mimetitzes els personatges, no? Però les tres persones, els tres actors que tinc al voltant també hi entren i cada vegada hi entren més i també assoleixen uns personatges. I el que preval, doncs, és aquest discurs que, noi, està tan vigent, de cop no se m'havia fet tan evident com ara treballant-ho, dic, és d'una vigència abrumadora i incòmoda, perquè dius, ostres, és que sempre ens estem perdent pels mateixos llocs, no?